l'Aurora de Llíria és un centre públic d'ensenyament de secundària recentment remodelat. En aquest centre s'han realitzat unes inversions en energia renovable i netes que han costat milers d'euros i que per una manca d'interès d'aquesta administració autonòmica no s'han acabat d'enllestir. Parlem d'una xarxa d'energia solar fotovoltaica que està totalment instal·lada i que no està en funcionament, així com una xarxa d'aigua calenta per al centre que també és d'energia solar i que per una xicoteta inversió està sense funcionar, a la qual cosa provoca en tot el centre que no hi hagi aigua calenta. En quant a la xarxa d'energia fotovoltaica, estem deixant d'ingressar en les arques públiques uns diners, ja que no s'està venent la llum i està deixant de produir llum provinent d'energies netes, com també s'està infrautilitzant la xarxa d'aigua calenta, ja que està produint una despesa energètica molt gran i que degut a que hi ha dues bombes trencades d'aigua no arriba l'aigua calenta a cap lloc del centre, però que sí que es produeix el consum energètic. Tres circumstàncies imperdonables. Primer, per tindre una inversió de molts diners sense utilitzar. Dos, no produir energia neta. I tres, tindre una despesa en energia elèctrica de la necessària, més despesa elèctrica de la necessària per una mala utilització de la xarxa d'aigua calenta, per la qual cosa el grup municipal de Compromís proposa els següents acords. Exigir que la conselleria competent adopte solucions immediates a les dues xarxes, reparació de les bombes d'aigua trencades i connexió immediata a la xarxa d'energia solar a la xarxa pública. Segon, donar trasllat de la present moció i dels seus acords a l'equip directiu de l'IES L'Aurona, al claustre de professors, als representants de l'alumnat i a l'AMPA. Compromís, hem portat a debat aquesta moció perquè nosaltres fa uns quants mesos ens enteràrem que no n'hi havia aigua calenta en el centre. Aleshores, per a dutxar-se, no n'hi havia, els xiquets no es podien dutxar. Anàvem a enterar-nos a uns tècnics que havien estat en el centre treballant i ens digueren que no n'hi havia xarxa d'aigua calenta, que la xarxa estava, però que n'hi havia dos bombes trencades. I això produïa que no se calfara l'aigua i que s'utilitzara una energia alternativa elèctrica. Que això sí que s'estava portant endavant perquè la bomba de després també estava trencada i que això tenia fàcil solució i que això tampoc era una despesa massa greu. Però després, averiguarem que n'hi havia una xarxa d'energia solar instal·lar i que no li estaven donant ús. I que no li estaven donant ús per lo que la senyora regidora ha dit. Si és que ho explica perfectament. Perquè resulta que faltava la firma que la persona que havia anat allà a firmar no tenia poder. I nosaltres ens tiràvem les mans al cap. Perquè això no porta un mes o dos. Això porta des que el centre està obert. Aleshores, no entenem com és possible que no s'hagi portat endavant. Ara resulta que el dia que jo presenti la moció, jo parli en el centre i dona la casualitat que les bombes crec que estan arreglades. Crec que estan arreglades. Parli, així m'han informat des del centre a mi de que les bombes s'han arreglat. Això és el que tinc entès, potser estic en un error, però tinc entès que estan arreglades. I jo me n'alegro. I pense que tal volta és perquè nosaltres hem estat enterant-nos d'això, hem tingut interès per portar això endavant. I clar que hi ha que demanar-li a la conselleria, perquè no estan en marxa i estem perdent diners. O sigui, estem retallant per tots els puestos i en vez de tindre la xarxa connectada a la llum pública per a traure diners, la tenim parat? Doncs no ho entenc. I exigir, vostè té que exigir, clar que sí. Així tots a una. I si se firma, doncs millor. I demà, no sé per què no, si no ho fa és perquè no vol.